El 10 d'octubre de 1994, quatre persones van morir en ser arrossegades pel riu Tenes entre Bigues i Riells i Santa Eulàlia de Ronçana. Aquest dijous s'han complert 25 anys d'una catàstrofe natural gairebé sense precedents. Els aiguats van arribar 3 mesos després d'un altre desastre que va colpir la població, l'incendi dels Cingles de Bertí, que va devastar 3.000 hectàrees de bosc. Per tal de fer memòria dels fets, Bigues i Riells ha fet un acte de commemoració que ha comptat amb una taula rodona amb experts. El Tenes va créixer doncs, com mai al segle XX i sembla com mai al segle XIX. Ens hauríem d'anar al segle XVIII per trobar una crescuda com aquella. Llavors això va portar fins i tot vides humanes, 4, i després doncs, grans destrosses de les cases, de les granges, de la vegetació que hi havia a l'entorn. En l'acte també s'ha projectat el documental 1994 entre el foc i l'aigua, una producció de BOTV de 2014 amb la participació de testimonis tant del foc com de l'aiguat. La taula rodona ha comptat amb el punt de vista tècnic del cap de l'Escola de Bombers i Protecció Civil, Josep Maria Juncosa, de la tècnica del Graf Etel Aridlla i del professor de Geografia, Lluís Galobart. És a dir, l'aiguat va ser perquè a la capçalera del Tenes va ploure molt. Això ho vam comprovar 15 dies més tard, perquè hi ha uns quants quilòmetres des de Castellcí fins a Sant Quirze, que no es havia cremat, perquè la gent d'allà dalt, Moianès, havien fet possible que no es cremés, i en canvi tot estava inundat. El que sí que és veritat és que a partir d'allà doncs el foc va deixar el sòl esquilmat, diríem, vol dir sense recursos, les arrels trencades, etc. I això va provocar que els arbres caiguessin més ràpidament. Podríem dir que el foc va accentuar la intensitat de l'aiguat. La commemoració d'aquestes dues catàstrofes continuarà diumenge amb una caminada pels espais afectats pel foc i les inundacions. Sortirà a les 8 del matí del Centre Cívic de Riells del Fai i es complementarà amb una conferència col·loqui a 2:15 del migdia al mateix espai.